i era una peça molt especial, cançó d'amor i de guerra. Pot ser una cançó a la vegada d'amor i de guerra? Una cançó d'amor i de guerra? Doncs això és el que ens va el mestre Martínez Valls, el compositor. El flauta solista serà Josep Jesús Martínez Espuig. I això és el que ens va dirigir ara el mestre Jerico. Si la cançó pot ser a la vegada d'amor i de guerra, per favor, mestre.